Per allí hi ha un xic que és de Nules, que diu que entren de cara i se n'arrecules, diu que en Onda te la claven fonda, en Vigí està el florit, que en Villarreal te la claven i no fa mal, o està al final, diu, i els almassorins una miqueta més a dins, i les alqueries tots els dies. Bueno, doncs pues, ahí està Josep Arroyo venguent algun disquet, si vulgueu, per fer-me un regalet ara que ve Nadal, que fa una lluita, pues, gràcies, ha sigut un plaer. Pepe un dia diu que estava en el casino i contava, tio Pepe el Blanco, diu, en aquell entonces en el casino posava educació i descanso. Estava jugant a les cartes, es tira un pet, diu, educació no ho sé, diu, però descanso. Torna a repetir, gràcies a la nostra gent major, a les nostres dones. La majoria que he gravat han sigut dones. Tinguem el nostre folclore, la nostra llengua, la nostra cultura. La més gran que vas conèixer era l'abuela Milieta. La gent major no sabia pronunciar la jota castellana i la tia Milieta dia que un àngel bacó del cielo. En una reca se posó. Havia una muquer. La muquer li dico àngel vaca i l'àngel bacó. Després dia que en el portal de Belén està la Virgen Maria, el niño que és un Sant José i l'àngel. Tot en queda queso. Bueno, pues, torna a repetir. Es agradava molt versar. Era un crac. Es posava a cantar-me l'oració de Santa que no beva tres quarts una hora. Era molonant. Escans de batre, escans de llaurar. Així no canteu, heu cantat mai el cant del farolet, el sereno mort un gos a la porta de l'hospital? I en la caguera Carmen en el Halloween i tinguem així el farolet i estem desperdiciant. No és que els valencians som així de burros. És que és de vida, perquè tinguem que ser així. Bueno, perquè tinguem que el farolet, el sereno mort un gos, mireu, mireu si tinguem categories valencians que estem cantant cançons de la Càbala del segle XV, oco, eh? I recordes que donen el Halloween... Bueno, això m'ho està, perquè jo és que moltes vegades m'ha ràbia. Bueno, doncs la tia Emilieta era molt beateta. Tots els dies anava a missa. Cada un pot fer el que dona la gana, per supost, perquè diu que estem en un país lliure. Això ja hauria que veure-ho, però bueno, és igual. La bona qüestió que dia que un pacarito volava por encima del convento. Qué contentas que estaban las monjas con el pacarito dentro. Els homes, quan venia Nadal, que ja ve Nadal perquè fa frescoreta, quan venia Nadal, diu que es posaven a esporgar, que diguem allà a la costera, o a podar els arbres, barxeta, raïm i figues si plou a temps, i si no plovia no n'hi ha res, doncs els canofers, a les figueres, fent garbons o feixos, que diguem a la comarca de la costera, i els homes es posaven enmig de les cames per fer el garbó. I ella dia que l'ofici de garbonero és faena molt llaçarosa, tot el dia haciendo garbones i algun pessic a la bossa. Però la més gran que dia aquesta tenia un muntó de raó i n'hi ha un muntó de gent que la practica, i és que la naranja nace verde i el tiempo le da color i el que nace quilipolla no lo madura ni Dios.